2,6 d'ungla de pota de ratpenat, 3,9 d'espores d'enciam, 7 dècims de berruga de porc senglar, 1 punt de ballaner. Barrufa més cocte, ulleres. Aquesta fórmula pot ser la més important que hagi barrufat mai. Caram, gran barrufet, què és això? És una fórmula per fer-se invisible. Amb això ens podrem oblidar d'en Gargamel. Malauradament, aquesta és una fórmula que requereix mesures especialment precises, un control molt estricte i també... Tu estigues per la feina i ves molt en compte amb la ballaner, ulleres. Jo sempre he pensat que l'autèntic aprenentatge s'adquireix a través d'equivocacions. No hi esteu d'acord, vos? A mi el que m'amoïna és la part de l'equivocació. 2,6 d'ungla de ratpenat, 3,9 d'espores d'enciam, 7 dècims de berruga de porc senglar i una punteta de res de ballaner. Oh. Ei, alerta! Poca traça. Parla amb poca traça, t'has fet mal. Em sento una miqueta estrany, ulleres. Es posarà bé, però m'he quedat sense notes. La meva memòria ja no és com abans. Ni me'n recordo dels ingredients bàsics. Jo m'embarrufo, gran barrufet. Segur? Fórmula d'invisibilitat. 2,6 d'ungla de ratpenat, 3,9 d'espores d'enciam, 7 dècims de berruga de porc senglar i s'apunta tot en una ballaner. És un punt de res de ballaner, però està molt bé. Com és que s'embarrufa? Sembla que l'explosió li ha alterat la memòria. Si això és veritat, puc tornar a barrufar la fórmula immediatament. D'acord, però si em permeteu que us ho digui, em sembla molt arriscat refiar-se de la memòria del poca traça. Ja n'hi ha prou, ulleres. Vaig a fer la barreja. Però, gran barrufet... Si no m'erro, la nova memòria del poca traça farà que les coses d'aquí marxin molt barrufetament. Melassa, Israel. És l'ingredient clau de la meva trampa de melassa. Per fi he desxifrat què és el que cal per acabar amb aquests insuportables barrufets. Fantàstic! Ara el que necessito és que algun barrufet passi pel camí. La melassa no només farà que s'hi quedin enganxats, sinó que, a més, els donarà un gustet deliciós. Bé, això ja deu estar. La possibilitat que els càlculs del poca traça siguin correctes sobrepassa absolutament tot el camp d'allò comptable. Però on és? Aquí, barrufets! La meva fórmula barrufa perfectament. Ulleres, el gran barrufet és invisible. Sí, ja ho veig. Si la meva teoria resulta correcta, el poca traça serà capaç de memoritzar tota la informació barrufa important. D'aquesta manera, la informació no es barrufarà mai i sempre la tindrem a mà quan ens barrufi. Començarem amb les meves fórmules més vitals. Les hi dictaré a la teva memòria magnificada. Ai, gran barrufet, ja no sou invisible, ara. La fórmula només barrufa una estona, però amb la teva nova capacitat la tornaré a barrufar sempre que vulgui. Bé, comencem amb els conjurs bàsics. Tot és a punt, Israel. Una estrabada a la corda del disparador i... Patacham! Els miserables barrufets són meus! Amb aquesta trompeteta sabré quan venen. Atenció, atenció! Que tots els barrufets vagin a la plaça del poble per sentir el comunicat del gran barrufet. Bé, estimats barrufets, per fi la meva fórmula d'invisibilitat ha barrufat un èxit. Visca! Haig de confessar tanmateix que no ho hauria pogut barrufar pas sense el meu noble ajudant. Cal reconèixer la vàlua de cadascú, és el que jo dic. Ara la gent, esclar, deu esperar un discurs. És a dir, tu, poca traça. Hola a tothom! Una explosió casual al meu laboratori li ha barrufat al poca traça una memòria perfecta. No ho oblidarem mai. El nou do del poca traça ens ajudarà a tots. Ja ha memoritzat totes les meves fórmules màgiques, incloent-hi la fórmula d'invisibilitat. Pot barrufar el mateix per tots vosaltres. Inventor, el poca traça pot memoritzar tots els teus A projectes. mi em sembla una idea d'allò més interessant. Pagès, deixa que el poca traça barrufi l'inventari de totes les plantes. Sempre havia pensat de fer una fitxa per cada cep. Poeta, ell memoritzarà tota la teva poesia.
Així es conservarà per la posteritat. Llaminer, passa-li totes les teves receptes. Les meves pastes, les meves coques, els meus pastissos... Barrufeta, que el Pocatraça et catalogui les flors. Així barrufaria almenys un parell d'hores. Si n'era un barrufet que tenia un cervellet. Però què estic dient? Se sent cantar. Només poden ser aquells barrufets fastigosament feliços. Bo, ja han parat. Agafaven ganes de vomitar. Almenys sabem que són a prop, Israel. No tardarà gaire acostar-se per aquí algun d'aquests ratolins blaus. Un cop caiguin a la meva trampa de melassa, perdran les ganes de cantar tot d'una. Tot just arriba una era nova. El futur comença en aquesta hora. Tot just arriba una era nova. El futur comença en aquesta hora. Ostres, poeta, que dolent. I què vol dir? La teva feina no és preguntar, sols has de memoritzar. Ah, sí, ja no me'n recordava. Una tassa de farina de blat germinat i 2 ous frescos de pit roig. Una tassa de farina de blat germinat i 2 ous frescos de pit roig. Bé, ja està, això poca traça. Ara ametlles, barrufa torrades i xocolata barrufa desfeta. Lliri blanc, lliri blau, lliri morat, lliri dolor... Podem descansar una mica, barrufeta? Esclar, què et barrufa, Pocatraça? És com si el cap em volgués barrufar. No n'és de divertit ser un geni. Però imagina't quanta feina li barrufes a tothom. Has memoritzat tot el que té importància pels barrufets, incloent-hi la fórmula de la invisibilitat. La fórmula de la invisibilitat. Que has sentit això, Israel? Miau. Aquesta fórmula de la invisibilitat farà que la meva trampa de melassa resulti el doble de T'has profitosa. convertit en un barrufet molt important, Pocatraça, però no barrufes feliç. Ja el tinc! Oh! Així és que t'has après la fórmula de la invisibilitat del gran barrufet, eh? Bé, jo sé com fer parlar els barrufets. Que barrufet! Que gran barrufet! Vaja, doncs sí que funciona. Li diré al Pocatraça que em barrufi unes quantes més. Gran barrufet, fa estona que us busco. En Gargamel, la barrufet, la barrufeta i en Pocatraça. Què? I sap que en Pocatraça barrufa la nostra fórmula de la invisibilitat. Si en Gargamel s'apodera d'aquesta fórmula, no el veurem venir mai. Forçut, pagès! I ara farem que aquest capsigrany canti com un canari. No hi ha cap cervell que pugui resistir la meva fórmula inductora de la veritat. L'he batejada banys de barboteig. Banys de barboteig? No li barrufis res, Pocatraça! Au, petit barbotejador, comença a barbotejar. Vaig néixer que era molt petitó. Ah, s'ha de començar pel començament de tot. Llavors, me'n recordo que en Gargamel va voler convertir el gran barrufet en un gripau. L'idiota d'en Gargamel es va passar mesos ple de berrugues. Continua, continua. Espero que et caigui una muntanya al damunt i t'aixafi el nas. Un cop tindré la fórmula de la invisibilitat, ho celebraré cruspint-me la barrufeta amb pa amb tomàquet. Que falta gaire, gran barrufet. No malgastis l'alè. Si barrufem massa tard, en Gargamel tindrà la fórmula que s'ha passat perseguint tota la seva maleïda vida. Fórmula de la invisibilitat. 2,6 d'ungla de ratpenat, 3,9 d'espores d'enciam, 7 dècims de berruga de porc senglar, 1 punt de res de ballaner. Vaja, barrufet, ja té la fórmula. I ara què barrufem? Només en queden 4 gotes. És l'última oportunitat. Escolteu el que barrufarem. Quina cosa més tenebrosa, un bruixot invisible. Ai, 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 ai. Per convertir-me en el bruixot més gran de tots els temps, necessito silenci. Tranquil·la, barrufeta, jo estic amb tu. No t'amoïnis, Pocatraça. No et podíem donar pas al teu millor amic. Tanoca de gat, bé, on era? Ah!
Com és que s'ha bellugat aquesta cadira? Es pot saber què redimonis passa aquí que tot es mou? Ulleres, ets visible! Bé, doncs, a reveure, Gargamel! Us escapeu, Tant li fa, bestioles minúscules. Barrufets estúpids, recordeu que ja tinc la fórmula. Bé, la fórmula de la invisibilitat ha barrufat molt bé. Caldrà tornar al poble perquè el Pocatraços la torni a barrufar de nou. Quina fórmula? La de la teva magnífica memòria màgica. Quina memòria? Em temo que el bany de barboteig d'en Gargamel li ha barrufat tota la memòria, el Pocatraça. Oh, no! Ara la fórmula només la barrufa en Gargamel. No us ho cregueu pas, barrufets. No sabeu? Quan érem invisibles, li he canviat la còpia de la fórmula en Gargamel. Ara hi diu una lliure de ballaner. Fórmula de la invisibilitat, 2,6 d'ungla de ratpenat, 3,9 d'espores d'enciam, 7 dècims de berruga de porc sangrat.